Grècia, les 11 del matí. Aquí, ara quieta, preciosa, molt bé. Perfecte, perfecte. Molt bé. Una altra. Quieta, sisplau. Ciutadanes Model. Centre comercial de Beverly Hills, les 8 del vespre. Clover, on ens portes? L'últim cop que ens va fer això vam acabar al local de piercings, te'n recordes? I tant. Vam trigar 4 hores per convèncer-la que un anell als llavis no realçaria la seva bellesa natural. Tranquil·les, noies. Aquesta sorpresa no té res a veure amb els piercings. Ja us podeu treure la vena dels ulls. Ta-tan! Oh! La botiga dels batuts fantàstics? No ho entenc, Clover. Què passa, que tens set? No, he vingut a inscriure'm al concurs de bellesa Miss Batuts Fantàstics i vosaltres heu vingut a donar-me suport. Un concurs de bellesa d'un bar deu ser una broma. Ja saps que la bellesa és una cosa superficial. Esclar, que no és cap broma. I amb aquesta competència, jo diria que tinc la victòria assegurada. No vagis tan de pressa, Clover. Aquest concurs és meu i només el puc guanyar jo. Ningú no podrà evitar que em converteixi en Miss Batuts Fantàstics i que comenci la meva carrera de model. Ho dius de debò? I tant que sí! Totes les noies que han guanyat aquest concurs després han fet una gran carrera i jo tinc la intenció de fer el mateix. Per què no toqueu el dos, tu i aquestes sabates tan ordinàries? L'única cosa ordinària que hi ha aquí és el teu ridícul intent de fer que canviï d'opinió. Va, sort del mig. Anem, noies, hem de preparar una festa per celebrar la victòria. Potser sí que s'ho creu. Heu vist quina barra que té? Sí, tens raó. Com s'atreveix a dir que portes unes sabates ordinàries? Noies, per què no marxem del centre comercial? Ens n'anem a arreglar les ungles i oblidem la maleïda Mandy. Tracte fet! No! Ostres, noies, no recordava que el pàrquing fos tan fosc. Àlex, jo diria que ja no som al centre comercial. Hola, noies. En Jerry, ja m'ho pensava. Encantat de tornar-vos a veure. Permeteu-me que us doni instruccions sobre la vostra nova missió. Em sembla que les ungles s'hauran d'esperar. Ens acaben d'informar que aproximadament unes 12 models de tot el món han estat robades durant les últimes 24 hores. Què vol dir, robades? Ara anem cap a Nova York, on us fareu passar per periodistes en la Setmana de la Moda, un esdeveniment molt important dins del món de la moda. Allà hi podreu conèixer totes les persones destacades dins d'aquesta indústria. I vol que intentem descobrir alguna cosa sobre aquests segrestos? Exacte. I ara el material. Oh! Aquest cop us donarem uns cinturons magnètics propulsors de cables amb ventosa, unes armilles ultrainflables de niló, uns anells projectors d'hologrames, unes botes amb taló de titani perforador per excavar un túnel i, finalment, unes lents de contacte de raig G de color aigua marina. De raig M? Per veure-hi a través del metall. Apa, adéu i bona sort, noies. Estarem en contacte. Edifici Saint Mark de Nova York, les 8 del vespre. Entenc que hi hagi d'haver vigilància, però això és absurd. Segurament que és pels segrestos. Ui, perdó. Ostres, heu vist quina gentada? Tothom vol veure el nou fenomen del món de la passarel·la, la Gazelle. La Gazelle? Sí, va aparèixer de la nit al dia i la molt bruixa ja està acaparant totes les desfilades. I això vol dir que totes les altres supermodels ens estem quedant sense feina. Em sembla que necessitarem més bona vista.
No havia vist mai ningú tan perfecte. És increïble. No l'hem de perdre de vista. D'acord. Què fa? Ara es treu els guants. Que estrany. Què? La pell dels braços i les mans. La té tota de colors diferents. Com si se li hagués espatllat l'aparell dels rajos ultraviolats? Sí, és horrorós, com si fos la nòvia d'en Frankenstein. Potser resulta que no és tan perfecta. Anem als vestidors per veure-la més a prop. Recordeu que se suposa que som periodistes. Comporteu-vos com a professionals. Ex! Quin fàstic! Aquest no és exactament el comportament professional que havia pensat. Hola, Gazelle. Soc la Sam de la revista La Moda del Moment. Només et volia dir que m'ha encantat la desfilada. Gràcies, però la veritat és que ho dec tot a la meva agència. Ho dic de debò, jo no existiria sense ells. I nosaltres no existiríem sense ella. Soc en Helmet, de Preciositats Perfectes. Represento la Gazelle. Ella tota sola ha donat renom a la nostra agència. Un representant de models? Exacte. Creus que jo tinc el que fa falta per ser model? Ai. La meva filosofia és que tothom té alguna cosa perfecta. En el teu cas, les cames. Així vols dir que jo podria ser model? Ho sento, potser exagerava. Anem, Gazelle, necessites descansar per estar ben guapa. Gazelle, espera! T'ha caigut... l'orella! He enviat l'orella a la BUP perquè l'analitzin. Ara hem d'investigar l'agència Preciositats Perfectes. Tot això em sembla molt estrany. Ben mirat, aquesta agència no és gens seriosa. Penseu en aquest Helmet, per exemple. De debò és un representant? No distingiria una model ni que li desfilés al davant. Ja hi tornem? Tant me fa el que digui. Jo sé que serveixo per ser model. Repartiment especial. És de la botiga dels batuts fantàstics. Diu que he quedat finalista del concurs de bellesa Miss Batuts Fantàstics. Això vol dir que serveixo per fer de model. Ah! T'has fet mal? Ah, no, només és una rascadeta. Millor, perquè no voldríem que li passés res a la futura reina de la bellesa. Ei! M'esteu estirant les meves cames perfectes! Intenta fer-nos caure! Ostres, per sort, ens n'hem sortit prou bé. Parlant de sortir, em pots ajudar a sortir d'aquí dins, Àlex? Ajudeu-me! De pressa, mira dins l'helicòpter a veure si trobes alguna pista. El pilot porta el logotip de Preciositats Perfectes a la jaqueta. Truquem en Jerry. Hola, noies. Com van les coses per Nova York? Malament, Jerry. Han segrestat la Clover. Ostres, ja és el segon cop en un mes. Què en sap de l'agència de models Preciositats Perfectes? A veure... La porta un exmodel que es diu Tuesday Tate. I l'oficina central és a Sydney, Austràlia. Agència Preciositats Perfectes, la 1:27 del migdia. Som periodistes de la moda del moment. Voldríem parlar amb la senyoreta Tuesday Tate. No som a la llista de la senyoreta Tate, ho sento, però se n'han d'anar. A tu no t'ha semblat que aquesta dona tenia un no sé què molt familiar? Per no parlar d'un no sé què molt antipàtic. Si volem entrar a Preciositats Perfectes, haurem de recórrer la força. No subestimis mai el poder d'unes bones botes.
Això sembla més una clínica d'alta tecnologia que una agència de models. Què hi deu haver aquí dins? Ei, mira això. Aquestes fotos són totes de la Gazelle. D'això se'n diu tenir una personalitat múltiple. Bingo! Les donants de la Gazelle. La Stacy, l'Amy, l'Anne, la Kelly, la Gretchen... Sí, digui? Noies, he pensat que us interessaria saber que l'orella que m'heu enviat pertany a una model que va ser segrestada la setmana passada. La noia es diu Gretchen. Oh, Sam, aquest nom és la llista de donants. Quina llista? Ja sé el que sembla, Àlex, però com seria possible? Puc fer res per vostè, senyoretes? Sí, i tant. Som periodistes de la moda del moment i... I li voldríem fer una entrevista. Molt bé, però s'hi hauran d'afanyar perquè me n'he d'anar a descobrir models a Nova Zelanda. Bé, abans era model, senyoreta Tate. Em pot dir per què ho va deixar? Fa 2 anys vaig tenir una lesió a la cama. Feia el paper de domadora de lleons per una sessió fotogràfica. Per desgràcia, el lleó no estava del tot domat. I ara porto això. Per què no ens parla de preciositats perfectes i de com ha aconseguit aquest èxit tan sobtat? Digui, soc la Tuesday. Ja ho entenc. Senyoretes, els faria res passar a la sala d'espera mentre tenc la trucada? No, esclar. Cap problema. Aquestes dues ens poden portar problemes. Bé, doncs, així les haurem d'eliminar. Em sembla que no acabarem l'entrevista. Hem de trobar la Clover abans no sigui massa tard. Agafeu-les. Hem d'entrar a la zona d'accés restringit que hem vist abans. Em sembla que deu ser per aquí. Clover! Ostres, què t'ha passat? L'agència roba parts de cossos de models. És així com van crear la Gazelle i ara mateix hi ha algú que va pel món amb les meves cames. No et preocupis, et traurem d'aquí tota sencera. No n'estiguin tan segurs. No les podem deixar anar així com així i arriscar-nos que expliquin el nostre petit secret. Però per què ho fa, això? Deixa'm! És molt senzill. Vull crear tot un exèrcit de models perfectes i dominar la indústria que va destrossar la meva carrera. I no podia robar només una cama per vostè? Segur que hauria estat molt més fàcil. Té raó, però planejar una venjança diabòlica em va semblar molt més divertit. Però no li sortirà bé! Potser canviarà d'opinió després de la meva demostració, reina. Ei, són les meves cames! T'equivoques, eren les teves cames. Ara pertanyen a preciositats perfectes com algunes parts del cos de les teves amigues. Ja estan a punt per ser modelitzades. I ara, com que aconseguiré moltes donants noves d'arreu del món al centre de convencions d'Auckland, em sembla que ja no les necessito per res. Que no ens necessita? Sí, us llançarem a l'oceà on us reunireu amb una munió de taurons morts de fam que devoren la carn humana. No sé vosaltres, però jo no estic disposada a convertir-me en menjar per peixos. Jo tampoc, per molt que ara sembli un experiment científic que ha sortit malament. Confieu en mi, marxarem de seguida. Molt bé, confio en tu, però prometem que no somriuràs, perquè aquests ferros que portes m'estan deixant cega. Alerta!
pèl-roja. Ben fet, Rosa. Ara el que hem de fer és anar a Nova Zelanda i aturar la Tuesday. Molt bona idea, però hi ha un problema. Com que heu deixat el pilot inconscient, qui pilotarà l'avió? Oh! Però per què ho he de fer jo? Perquè s'ha de fer molta força per pitjar els pedals i tu ets la que té les cames més fortes. D'acord. Centre de Convencions d'Auckland, les 6:37 de la tarda. Oh, quin cutis, és magnífic. Sí, tu ens pots ser molt útil. Nena, crec que tens els peus més encantadors que he vist mai. Em sembla que t'ho serveixes. I ara, noies, per què no entreu al modelitzador? Vull dir, a la cabina fotogràfica. Us farem unes quantes fotos. Amb aquestes n'hi haurà prou. En uns quants minuts tindrem tot un exèrcit de preciositats perfectes. Què passa? Molt bé, Clover! Ha estat bufar i fer ampolles. Noies, em sembla que tenim un problema. Les hem de treure del modelitzador si no volem que acabin reconstruïdes com nosaltres. Està tancat! No t'hi amoïnis, trobaré la Tuesday i la clau. Ja la veig. És en Van Helmut a l'altra banda del centre de convencions. Noies, vinga, som-hi! Ja ho tenim. Ara doni'ns la clau de la màquina modelitzadora. Volen la clau? Doncs agafin-la. Que bé, serà com buscar una agulla en un paller a les 12 de la nit i sense llum. Val més que s'hi afanyin, perquè quan el procés modelitzador s'hagi acabat serà irreversible. És una característica que he fet afegir a la màquina. Què fas, ara? Intento localitzar la clau amb l'escàner d'empremtes del telemirallet. Bingo! Anem a obrir les noies. I què en fem d'aquests dos? No us hi amoïneu, nosaltres ens encarregarem d'ells. N'estàs segura que vols abandonar el concurs? Del tot. Hi he estat pensant i he decidit que no en vull saber res més de models i de concursos de bellesa. Trobo que és un món massa fastigós. A més, des que torno a tenir les meves cames, he recordat que, sincerament, sóc preciosa. No necessito que ningú m'ho digui. Sempre he pensat que eres bonica i intel·ligent. Vaja, quina mala sort, perquè hauries guanyat. Com que has abandonat el concurs, atorgaré a la subcampiona els teus $25.000 en metàl·lic i el teu cotxe descapotable esportiu nou de trinca. Enhorabona, Mandy. Gràcies! Gràcies a tothom! $25.000? Esperi! No ho deia seriosament, era una broma! Vull ser Miss Batuts Fantàstic! Mira, i això que pensa que el món de les models és massa fastigós.